Alerte, alerte, la Terre a disparu. En te sauvant la vie en 912, j'ai changé le passé. J'ai probablement provoqué la disparition de la Terre. Ce qui signifie que nous sommes probablement les deux uniques terriens de la galaxie. Depuis que vous avez déjoué les plans de Pirna, la princesse Aldebaran qui s'est alliée à l'Empire Vlagos pour conquérir le cosmos, elle vous cherche partout. Restez sur vos gardes, c'est une télépathe de niveau 8. Molt bé, tu ho has volgut. T'ensenyaré quin peu calço. Com t'ho faràs ara, eh? És increïble, anticipa totes les maniobres que faig. No hi ha manera. Si no canvies la trajectòria, ens tocarà. Uf, que just que ens ha anat. Qui és aquest? Un pirata? Potser és que li devem diners. No, més aviat sembla que ens vulgui eliminar. Deixen els míssils neutralitzadors. Com pot ser? No em guanyareu. M'anticipo a les vostres intencions. És la Pirna El Kali. Per això no ens la podem treure del darrere. Ens llegeix els pensaments. Vol recuperar els seus esbirros. T'equivoques. Em vull assegurar que no xerraran. Per això ara us polvoritzaré. Alerta, gira cap a la dreta. Valerian y Lorelin. Durant un temps. Ens han tocat. Hem d'aterrar al planeta més pròxim. Ja ho intento, ja! La Pirna ja no m'apareix a la pantalla. S'han acabat els jocs. Adéu-siau. Ens han disparat un míssil guiat. L'impacte és imminent. Fes alguna cosa, Valerian. Ets l'únic que ens pot salvar. Gràcies pel vot de confiança, però ha de passar un miracle perquè ens sortim vius. Sí, senyor! He perdut el control de la nau! D'on surten aquestes veus? Són molt intenses, no els hi puc llegir el pensament. Vaig alliberar els presoners. Afanya't! Abans que ens enfonsem! Teniu 2 minuts per evacuar la nau abans de la immersió total. Heu d'abandonar la nau. Ens estem enfonsant. Lorelin! No us en sortireu tan fàcilment! D'on surt aquesta veu? Malícia, però què? Sort que tenim la càpsula de salvament. Uf, per fi. Això encara no s'ha acabat.
Té el pols constant. És bon senyal. On som? No en tinc ni idea, però com a mínim som vius. Ai! Et fa gaire mal? Una mica, però ho puc aguantar. Enviaré un SOS. No puc. En aquest planeta hi ha una mena de magnetisme que ens impedeix comunicar-nos amb l'exterior. No és cap magnetisme. Detecto la presència d'una forma de vida poderosa i molt intel·ligent. Haurem d'anar amb compte. La Pirna encara ens persegueix. Tinc molta set. Segons el videobraçalet, per allà hi ha aigua. Tinc la sensació que algú ens vigila. Ja hi som. Quieta. Dóna'm el teu làser. Llanceu les armes i gireu-vos a poc. No et moguis. No et compliquis l'existència. Per què ens vas haver de trair? Mira qui parla. Sé que teníeu intenció d'explicar-los els meus plans a les autoritats de Punt Central perquè us deixessin en llibertat. Què us pensàveu? Us ho deixaria fer? Doncs anàveu molt equivocats. Però ara som en un planeta molt perillós. Ens podem matar aquí mateix o podem unir les nostres forces per sortir-ne vius. Comptaré fins a 3 i llançarem tots les armes. 1, 2... Te'l confisco. El planeta ja no té més gana, de moment. Em sap molt de greu el que li ha passat al teu germà. Pot ser que el planeta sigui un organisme viu? I intel·ligent. Molt bé, veig que per fi ho heu entès. El pilot del videobraçalet se m'encén cada vegada que detecta rajos metabòlics del tipus Galbec positiu. És molt pràctic per voltar per planetes amb plantes carnívores. Què? Tecnologia terrícola de l'Agència Espai-Temps de Galaxity? Ja veig que estàs al dia de tot. Evidentment. De fet, ho sé absolutament tot de tu. Què et penses? Des del dia que vas néixer. També sé allò de l'aventura que vas tenir amb l'Estela, la noia que vas conèixer a l'Acadèmia Espai-Temps. Ja ho has superat? Tinc entès que et va deixar per anar-se'n amb el primer de la classe. Sí, em va deixar perquè no era prou intel·lectual per ella. Així, què fem ara? Ens asseiem a parlar de la meva vida o busquem la manera de sortir vius d'aquí? Tranquils, ja he enviat un SOS telepàtic. D'aquí a 2 dies, temps estàndard, ens vindrà a buscar una nau dels Blagos. No me n'hi vaig ni boja amb els Blagos. M'estimo més acabar a la panxa del planeta. Abans hem quedat que uniríem les nostres forces per sortir-ne vius. I jo estic jugant net. Ja està. M'he posat en contacte amb el vostre amic, el príncep Baral, i m'ha dit que ara mateix envia una nau cap aquí que us recollirà. Ara ja estem en igualtat de condicions. Com sé que no ens enganyes? Ara mateix us vinc a buscar. Acabo de rebre un missatge del príncep. Diu que hi arriba. No me'n crec ni una paraula. A prop d'aquí hi ha una zona de composició únicament mineral. I estarem més segurs. Zars, tu vens amb nosaltres. Va, aixeca't! No t'hauria de sagnar la ferida. No fos cas que li obrim la gana al planeta. Què em vols fer? La ment té més força que la matèria. Sóc de les poques que encara ho tenen present. Fa un any em vas voler matar i ara em cures una ferida. Saps què són tu, la consciència i la moral? Ho he fet pel bé de tots. Gràcies, de totes maneres. No cal que m'agraeixis res. No em caus bé.
Ja m'has esgarrat els plans més d'una vegada. I no sóc de les que oblida les coses. Aquest planeta feia milers d'anys que estava adormit. L'hem despertat nosaltres, quan ens hi hem estavellat. És un organisme intel·ligent biocíclic, una entitat viva que té milions de punts de visió. Quan una planta o un arbre es mor, el planeta ho sent com una pèrdua irrecuperable. I quan algú li fa mal, es rebel·la i només pensa venjar-se. Se m'ha encès el pilot! Ens ataquen! Va, marxem! És ben bé que ens la té jurada el planeta. Què tens? No ho sé, estic molt dèbil. Tinc molta gana. Tens gana? Els de la teva espècie no en teniu mai de gana. En Zar, sense voler-ho, ha rebut un missatge telepàtic del planeta. És el planeta el que té gana. Anem. Compte, Zars, vigila! A veure què et sembla, això! Són els plors del planeta. És el dolor d'haver perdut una part del seu organisme. És com en Zars, que sense el seu germà és com si li faltés una part d'ell mateix. És igual. O com nosaltres, quan perdem una persona estimada. Jo no sóc com vosaltres. No l'he experimentat mai, jo, aquest sentiment. No has tingut mai cap amic? No has estimat mai ningú? L'amistat, l'amor... Però... Et deus sentir molt sola. Els que busquem el poder ja ho estem de sols. Ja t'ha passat? Sí, gràcies, Lorelin. Si teniu gana, aquestes plantes són comestibles. Es fa de nit. Hauríem de buscar un lloc per descansar. Quin fàstic! Tasteu-los, són deliciosos. Jo en tinc prou amb aquesta barra energètica. Menja. I- Has de recuperar forces. Gràcies, de debò. Vosaltres mateixos. Què fa? Està molt trist per la pèrdua del seu germà. Plora per ell. Què? Si és un salvatge que només sap matar. Al llarg de la vida he fet moltes coses que no me'n sento gens orgullós, però la pitjor de totes i de bon tros ha sigut haver-me aliat amb tu. Hauries de dormir una mica, Zars. Demà serà un dia molt llarg. Tens molt bon cor, em sap molt de greu haver-te fet mal. Què vol? Fer-me emocionar? A veure, les guàrdies les haurem de fer per torns. Per què? Per què no sóc com els altres? Per què sóc diferent? Per què sento tant d'odi? Escolta'm bé. Et vull proposar un tracte. Què? Vols que t'ajudi a saltar? No deixaré que em tornis a tirar del baix. Quieta, Pirna! No m'obliguis a disparar.
Em pensava que havíem d'estar units per sobreviure. I ho estem. Per això aquesta nit he fet un tracte amb el planeta. Ens deixarà arribar fins a la muntanya. Que és on has quedat per trobar-te amb la nau dels Blagos, evidentment. Com ho saps? Que també tens capacitats telepàtiques, tu, ara. Vigila, que encara faràs mal a algú. És massa perillós. No el podem travessar nedant. El corrent és massa fort. Haurem de construir una canoa. Per què la vols, una canoa? Deneb, el lloc d'on vinc jo és un planeta semiaquàtic. Allà tots som amfibis. Pugeu damunt d'aquest tronc que jo l'empenyaré des de l'aigua. Per allà es pot pujar. Dóna'm la mà. Salta de pressa! No deies que havies fet un tracte amb el planeta? Ja entenc per on van els trets. Ens vols fer servir de teca per tenir el planeta content. I de passada ja estàs segura que en Zars no xerrarà. Arribaré abans que els Blagos. Procureu que no li passi res a la Pirna. La volem interrogar. Era en Baral. Vol la Pirna viva per interrogar-la. El meu expromès em vol interrogar? Ves per on? Està clar que és la Pirna la que t'envia aquests missatges, no és en Baral. Jo, en canvi, li donaria un vot de confiança. Aquí no hi ha cap rastre de vida. Tot és mineral. No ens pot passar res. Era una trampa! Pirna! I he caigut com una principiant! En aquest planeta els minerals també tenen vida! El planeta ha trencat el pacte que havia fet amb la Pirna. L'hem d'ajudar! S'ho ha guanyat a pols, el que li ha passat. Si la deixem morir, no ens ho perdonarem mai. I ho saps. Molt bé, entesos. Però el meu làser no té prou potència. Amb tots dos crec que el podrem esmicolar, però els hem de tenir sincronitzats. Foc! No hi ha manera! És molt dur, aquest cristall. Vinga, trenca't! Aguanta, Pirna! Moriré als braços del meu enemic. Quina ironia. Encara no ets morta i aviat ens vindran a buscar. El planeta ens ha enganyat. Ens ha fet creure que els minerals eren inofensius i són com els vegetals. No permetrem que et passi res. No en trauràs res de tot això. Ets tan innocent. No el pots regenerar, el teu cos? Necessitaria més força. El planeta me l'ha pres gairebé tota. Durant una estona no haureu de patir per la vostra vida. M'ha xuclat la meitat de la sang. Abans, quan el cristall ha aixecat la Pirna, m'he comportat igual que ella. M'he deixat emportar per l'odi. És una atrocitat desitjar la mort d'algú. Una atrocitat. Tenia raó, l'havíem de salvar. No te'n sortiràs! No ens rendirem! Ja era hora! Pugeu-vos a bord amb el làser de tracció! De pressa! De pressa!
Tracta'm de comodora, no de princesa. Sóc la comandant en cap de la flota d'Axis. A les seves ordres, Comodora. Què n'hem de fer dels presoners? Tanqueu-los a la bodega de la nau. Traïdora! Ben enredat. Lorelin. Tenies raó. Era la Pirna la que m'enviava els missatges, no en Baral. Que ingenu que he sigut. Ja hem recuperat la nau d'en Valerian i de la Lorelin. Perfecte. Comenceu el procés d'immersió al subespai. On ens deuen portar? Segur que ens entregaran els Blagos. Si haguéssim arribat 5 minuts més tard, no l'hauríem pogut salvar. S'ha completat el procés de regeneració. On són els presoners? Hem seguit les seves ordres al peu de la lletra. Pel que fa als dos denavians, tenia raó amb les seves percepcions telepàtiques. Encara eren vius i els hem pogut recuperar gràcies al senyal vital que emetien, tot i que era molt feble. El planeta no els deu haver pogut digerir. Segons els metges, han entrat en un coma profund. I que els hi duri. Així deixaran de ser una amenaça per nosaltres. Lorelin, Valerian, desperteu-vos. Teniu un missatge. Molt bé, doncs, escoltem-lo. M'heu salvat la vida i estava en deute amb vosaltres. He seguit el codi d'honor dels meus avantpassats. Una vida a canvi d'una altra. Ara estem en paus. Durant un període molt curt de temps, els nostres interessos han coincidit. Ara, però, tornem a ser enemics. Som a punt central. És increïble, aquesta dona. No té cap mena d'escrúpols i ara, de cop i volta, ens surt amb això del codi d'honor. No hi ha qui l'entengui. I no cal que t'hi esforcis. Dóna gràcies que ets viu. Sí, tens raó. Quina gana que tinc. Sortim a sopar? No és que em vingui gaire de gust després de tot el que ens ha passat. Per cert, no me n'havies parlat mai d'aquesta tal Estela. Ah, tampoc n'hi ha per tant. Va ser una noia com qualsevol altra. Ah, sí? I jo? També sóc una noia com qualsevol altra? Bona pregunta. M'ho hauré de pensar una estona abans de contestar-te. Ai, m'has fet mal! Massa poc.